portes de tradició medieval i capelles ceràmiques. En el carrer Sant Isidre trobem algunes cases amb portes de tradició medieval que daten de finals del segle XV, principis del segle XVI, concretament els números 4, 3 i 16. Són portes que arrepleguen una extensa tradició medieval de picapedreria, encara que desenvolupades en períodes posteriors. Al principi del carrer, en el número 3, a més de la porta, observem les restes d'un fresc de l'any 1781, del que va ser un escut oficial o militar, el qual ens indica que aquesta casa va albergar alguna dependència municipal. En el seu interior s'aprecien perfectament alguns arcs gòtics de gran bellesa que sustenten l'edifici a més dels extraordinaris sols de ceràmica originals dels segles XVIII i XIX. De la seva part exterior, cal mencionar l'antiguitat dels taulells de la part de baix del balcó i d'una xicoteta capella situada en la façana que data del segle XIX. Al final del carrer, en el número 23, es troba una altra d'aquestes cases on destaquem no sols l'impecable estat en què trobem la porta, sinó també la part de baix dels seus balcons coneguts popularment pels onders i onderes com els sotabalcons, decorats amb taulells de ceràmica de vius colors i graciosos dissenys. El cronista Ramon Muntaner, ja en el segle XV, feia al·lusió als sotabalcons de ceràmica en els seus escrits i descrivia l'escena d'un passeig per la Medina d'Onda com el passeig per un museu de ceràmica a l'aire lliure, quan tots els balcons de la vila estaven ricament adornats i acompanyats de vistoses ceràmiques. D'una altra banda, requerim la seva atenció en les nombroses capelles devocionals ceràmiques amb representacions religioses que cronològicament daten dels segles XVIII al XX i que, com a fruit de la profunda devoció popular als seus sants, estan dedicades en alguns casos als carrers i places que li donen nom i en altres simplement rendeixen honor i agraïment a alguns dels patrons de la localitat. El Santíssim Salvador, la Mare de Déu de l'Esperança